Hola, sóc la Mun i sóc practicant de xamanisme. Avui enceto una secció, una sèrie de vídeos que, intercalats amb altres temes, com sempre faig, us donaran informació sobre els 5 elements. Terra, aigua, foc, aire i èter. Quines energies representen, com treballar-hi, ítems per fer servir pels rituals, etc. I començarem a la base, per l'element terra. L'element terra és un element primari que representa força, estabilitat, nutrició, una base pel creixement, fertilitat, etc. Terra és allà on arrelem. Clar que no som arbres i amb les arrels a la terra ens podem transportar d'un lloc a l'altre, però l'element terra ens manté arrelats a tot aquest món material, tant l'exterior com a la nostra pròpia matèria, de la que està fet el nostre cos, el que tenim amb aquesta vida present. És allò que en diem la toma de terra, sempre necessària, i si estàs fent algun procés de despertar espiritual o de consciència, encara més, perquè aleshores tendim a estar més situats en la ment, buscant la ment divina i el món superior, i cal tenir uns bons fonaments, ben connectats a terra, abans de volar a les esferes i mentre hi voles. L'element terra és la base on el nostre arbre màgic d'Yggdrasil personal i individual, arrela, es nodreix, creix i dona fulles, floreix i estén les seves branques cap al cel, intercanviant aire i rebent el sol. Així gaudeix de la pluja que també el nodreix des de dalt, mentre per les seves arrels li arriben tots els minerals, també nutritius, i reforçants des de baix. Estic parlant d'una manera metafòrica, però com veiem l'element terra i per extensió la mare terra i totes les divinitats que la representen, és molt important perquè ens dona aquesta solidesa, aquest reconeixement de que en la vida que estem vivint en aquest moment, el nostre embolcall, el nostre continent material, la carn que ens podem tocar, els ossos que ens mantenen i ens ajuden a moure'ns, els muscles, etc., són importants. És amb tot aquest pack amb el que estem aquí present i amb els que ens llancem a l'aventura de treballar amb el nostre esperit, de retrobar-nos amb la nostra ànima. El treball espiritual és molt important, però en cap moment exclou el nostre cos físic, ni la part material de la nostra existència. Ans al contrari. Tot això és el vehicle amb el que recorrem els nostres camins interiors i amb el que realitzem les accions en l'univers manifestat i tridimensional. Les accions, que recordeu, són el motor, és el que entén i fa funcionar la xarxa interconnectada de totes les energies universals, la xarxa VIP, que teixeixen les normes del passat, present i futur des de les arrels de l'arbre d'Yggdrasil. Tot allò que existeix, sigui concret o abstracte, té la seva energia i una consciència pròpia, per més que aquesta consciència potser no s'assembla a la nostra. Per tant, l'element terra bàsic, perquè com la llavor des de la terra s'obre i creix al món exterior, com la casa que es construeix des dels fonaments, és on comença la nostra vida tal com la coneixem. Per això he començat per l'element terra. I com connectar-hi? Una manera molt òbvia és anant a la natura. N'hi ha d'altres. Si podeu remenar terra amb les vostres mans, sigui a la natura o en un hort, un jardí o fins i tot en un test, és meravellós. Mireu, a vegades hem de pensar una mica out of the box, pensament creatiu. Tinc un bon amic que durant un temps va treballar a una fàbrica de cassoles de ceràmica i m'explicava que mentre feia aquella feina tan mecànica, aprofitava i imaginava que en aquell fang hi eren els elementals de la terra i que treballaven amb ell i el nodrien cada dia. Això és un bon exemple de pensament creatiu, de pensament en el qual podem trobar tresors i noves maneres de treballar la nostra màgia i la de l'entorn. Una altra manera és trepitjar la terra crua amb els peus nus, ensorrar les mans en terra humida, i això es pot fer a casa, amb un test gran o un contenidor gran, tenir-les allà, anar desgranant la terra, sentir els granets entre els dits, fer una meditació amb les mans una bona estona allà ensorrades, us ho asseguro per experiència pròpia, és fantàstic.
mentre fem qualsevol d'aquestes activitats prenent consciència que formem part de la Mare Terra, que aquest arrelament ens acosta també als esperits de la Terra. Els esperits de la Terra, sigui allà on vosaltres heu nascut, on hi ha arrelament familiar o no, són ancestres que han viscut allà abans que nosaltres i que, com tots els esperits guia i protectors, estaran encantats que us hi poseu en contacte i us proporcionaran un valuós acompanyament. Com veieu, treballar amb l'element terra ens ajuda en moltes àrees diferents. També contribueix naturalment a millorar i enfortir la nostra salut física. És crucial pel nostre creixement espiritual, perquè la nostra ànima, la divina, penseu que requereix d'accions físiques i l'embolcall que ens permet fer això és el que ara tenim amb la vida tal com la coneixem, ara i aquí. D'altra banda, una relació sana amb l'element terra enforteix la nostra seguretat i confiança en que sempre tenim o podem aconseguir tot allò material que necessitem per tenir una experiència vital, sana, harmònica i feliç, allò que en diem una vida plena, amb totes les coses primordials per transitar-la. L'element terra ens ajuda també a que les nostres idees, la nostra creativitat, surti del terreny de la ment i es materialitzi, perquè sabem com podem portar-les a terme, com manifestar-les. També l'element terra és molt bo per treballar en el nostre vigor sexual i és part imprescindible per tots els plaers físics que la vida ens pot oferir i la connexió amb l'element precisament fa que els gaudim de la millor manera possible, que fa créixer el nostre benestar i els del que ens envolten, ajudant-nos a que les nostres relacions siguin més sanes i satisfactòries. També és element de fertilitat, col·laborant amb nosaltres a que estiguem preparats i preparades per tenir i criar els nostres fills. M'he trobat molt sovint amb mares especialment primerenques a qui les fortes ganes de quedar-se embarassades o algunes dificultats prèvies les tensaven tant que semblava que mai havia de passar, la qual cosa les posava més nervioses encara i era un peix que es mossegava la cua. En casos així, el treball amb l'element terra acollidor, ventre en si mateix de tot allò que genera, creix i fecunda, és extraordinàriament beneficiós. Finalment, vull recomanar-vos algunes runes i altres materials per treballar amb l'element terra. Per començar, la runa Fehu. Com sabeu, és considerada la runa dels diners. En realitat, quan va ser concebuda, era la runa més aviat dels béns materials, abans que el diner existís. Era el bestiar, principalment. De fet, Fehu vol dir cattle, vol dir bestiar, perquè si tenies bestiar, tenies el benestar material assegurat. Per tant, una bona runa per treballar l'element terra, sens dubte, sobretot en quant a recursos, perquè la runa dels diners, tenint en compte que els diners són més aviat una creació mental simbòlica de l'ésser humà, seria més aviat la runa Manaix, i té més a veure amb l'element aire, però d'això ja en parlem un altre dia. Tenim també la runa Urush, la de la força física, la salut, la fertilitat, la valentia, la sexualitat. És una altra runa amb la que treballar aquest element. I naturalment, la runa Berkano Berkanash, la mare que cobeja, que acull el fetus, el gesta, fins fer-ne un ésser complet que pot sortir a l'exterior, manifestar-se i començar el camí. La que gesta també projectes i idees fins que estiguin llestos per mostrar-los al món i posar-los en pràctica. Naturalment que pels rituals o cerimònies amb aquest element podeu fer servir directament terra, una pila de terra posada en un bol o en qualsevol altra superfície. De fet, ara fa un any vaig oficiar un casament que era una barreja de tradició celta i nòrdica, perquè els nuvis eren més de la celta i em van demanar que creés una cosa que fos adient per tots, i això ho vaig fer. Va ser un honor, per cert, moltes gràcies, Angie i Andreu, ens veiem aviat, suposo que em veieu el vídeo. I jo portava l'element terra damunt d'un tronc tallat, com veureu a les imatges. A trepitjar la terra que ens nodreix i ens sosté. Convido l'essència de la força i misteri de roques i muntanyes. També podeu fer la vostra meditació o ritual directament en contacte amb la Mare Terra, etc. Tot el que us dic són suggeriments. I recordeu una cosa sobretot, menys és més. Vull dir que no cal fer-ho tot alhora ni fer servir molts objectes. Tot sovint pel que fa a la màgia tenim una mica de tendència a voler-hi posar de tot a l'altar.
comencem a fer servir l'intel·lecte, cosa que no hauríem de fer en aquests casos, i comencem a pensar, si em deixo això, si això no ho faig així, no funcionarà, que veus amb el concepte. Sobretot si en el moment del ritual, meditació, cerimònia, etc., hi ha alguna cosa a la nostra vida que ens està preocupant especialment. Doncs ho diré moltes vegades. Recarregar un altar amb molts elements no el fa ni més potent, ni més vàlid, ni més efectiu. De vegades fins i tot passa el contrari, perquè dispersa la nostra pròpia concentració, ens fa estar molt allunyats de la Mare Terra, ferma i senzilla com ella és, i de la nostra pròpia ànima. Ens fa estar en el coco ratllat. Clar que de vegades fem rituals molt més exuberants, especialment en grups hi ha rituals amb moltes coses i també senzills. És igual, no sempre cal. Repeteixo, menys és més. I que ens manquin ítems que ens agradaria posar, compte que no sigui una excusa de la nostra ment per no endinsar-nos en allò que ens preocupa i no fer la feina. Sabeu què vull dir? Allò de no tinc això, no puc posar això, no puc fer avui. I mai podem fer. M'enteneu, que sí? Sortiu a la natura, toqueu els arbres, abraceu-los si us ve de gust. I si hi ha aigua a prop i teniu ocasió de tocar la terra humida o el fang, enfonseu-hi les mans, o totes vosaltres, o tots vosaltres. Gaudiu de la sensació. I això potser no caldria dir-ho, però a mi m'agrada dir-ho. Amb cura, respecte, demanant amb respecte, donant les gràcies. Fer-nos un amb la natura, si és que nosaltres som natura. Fer-nos un amb la mare terra. Fer un passeig per un lloc on hi hagi muntanyes, roques, coves. Les coves són magnífiques per connectar amb l'element terra. No sé si coneixeu el bosc de les Escaules, que està a la vora de Banyoles. Aneu-hi si teniu oportunitat i després m'ho expliqueu. I si no teniu la natura a prop i no us va bé anar-hi i voleu treballar amb la terra, per exemple, més sovint, recordeu que podeu ensorrar les mans a un test de substrat, estirar-vos a terra per meditar. És igual si viviu en un pis 15. És una manera simbòlica de connectar amb la solidesa del terra que ens sosté. Al cap i a la fi, més avall, hi ha els fonaments que sostenen aquest edifici a la terra arrelats. Minerals, una mica de terra, les runes, oruix, fejo, bercanage, especialment per posar-les a l'altar. Recordeu, si poseu runes, que cantar-les encara és més poderós i ho podeu incorporar. Si obriu un cercle pels rituals, dir-vos que l'element terra normalment aniria al centre i que es pot simbolitzar també amb alguns fruits secs o del bosc, fruits de la terra, que després compartiríeu i us menjaríeu en la part de l'ofrena. Vull recordar-vos també que les disciplines que treballen l'energia, Qigong, Tai Chi, ioga, respiració conscient, totes tenen exercicis específics per connectar amb cada element. Un dia us ensenyaré precisament un exercici de Qigong molt bo que connecta i ens connecta constantment amb terra i cel. Si voleu saber més sobre runes, sobre com treballar-les, els elements, el Qigong, rituals, xamanisme en general, recordeu que a la meva pàgina web hi ha un enllaç on em podeu contactar per informar-vos sobre els tallers i cursos que ofereixo sobre tots aquests temes. L'enllaç és a la descripció. I com faríeu vosaltres un ritual per treballar amb l'element terra? Compartiu-ho als comentaris, si us plau. I com sempre, és molt important per la continuïtat del canal i per mi que em poseu els likes, us subscriviu si encara no ho heu fet, posant-vos la campaneta de la notificació perquè us avisi quan pujo contingut i que compartiu. Moltes gràcies a tothom i fins aviat.